La meva pregunta és pel Josep Moratalla, és la següent. Tu vas guanyar la Lliga del 85, 11 anys després de la del 74, i ho vau celebrar pujant a Montserrat en bici. Com recordes aquella pujada? Com us vau preparar? Doncs bé, sí, la veritat és que ho vam celebrar d'una manera una miqueta especial. Feia 11 anys que no es guanyava la Lliga i vam trobar una manera molt especial també comentada amb en Pedro Carrasco, que era una persona del món del ciclisme molt vinculada a nosaltres i que ens va proposar per què no fem aquesta pujada a Montserrat en bicicleta. Ens va semblar en general sensacional la idea i així es va fer. El que passa és que molts no saben que alguns érem amants també de la moto. Jo havia practicat trial perquè he vist que a Esparreguera i a Collbató, sota la muntanya de Montserrat, era molt amant del trial i d'aquí em venia aquesta afició per la motocicleta. I també vaig tindre l'oportunitat de tenir amistat amb corredors de Gran Premi com en Carles Cardús de l'època i vaig estar amb algun Gran Premi amb ells i ells ens van proposar poder pujar en moto. I uns quants també ho vam fer en moto i la veritat és que la gran majoria ho va fer en bicicleta, però uns altres vam pujar en moto també fins a la muntanya de Montserrat.